Un gol de falta directa des de 45 metres de Lucho al minut 93 va servir per tancar la temporada del Centre d'Esports Manresa a primera catalana. El gol va servir alhora per empatar el partit a 2 davant del Girona B. Els gironins necessitaven la victòria per salvar la categoria i no dependre d'altres resultats, com així va resultar al final. El Centre d'Esports Manresa sortia amb la permanència garantida, un objectiu que li ha costat molt i que ha fet patir fins a les últimes jornades. L'entrenador Albert Garcia donava molta importància a haver pogut assolir l'objectiu. Ells són els que surten a córrer, ells són els que es deixen allà dins, els que porten un escut allà dins i el suen i el representen, i crec que ho han fet amb molt de respecte, amb molt d'esforç i amb molta humilitat, i al final han aconseguit tots, des del primer fins a l'últim, l'objectiu que en aquells moments era difícil. Els gironins s'avançaven al marcador i els manresans aconseguien empatar de penal. Amb l'empat a 1 s'arribava al descans. A la segona part el Girona va aconseguir avançar-se quan quedaven 20 minuts per acabar el partit. Tot semblava dat i beneït. Els gironins tenien el control del joc i ja es veien salvats. Quan ja estaven en temps de descompte, una falta sense més perill al mig del camp es va convertir en una canonada espectacular amb la que Lucho marcava el gol impossible davant l'esturament dels gironins, que no es podien creure la bestiesa de gol que acabaven d'encaixar. De primero le da lugar, pero el portero estaba un poquito fuera de lugar, estaba más como para ir al centro que para remate y ha metido y por suerte ya ha visto, ha entrado donde tenía que entrar. Puede perjudicar mucho, ya hemos visto las caras un poco, pero bueno, yo intento ganar siempre, no voy pensando en el otro equipo. Aquesta ha estat la millor manera d'acabar una temporada complicada per al Centre d'Esports Manresa, que ja ha anunciat que de cara a la propera campanya vol confeccionar un equip amb disposició de poder lluitar per l'ascens. L'entrenador no serà Albert Garcia, que tot i que ja havia renovat, acabarà marxant a la Xina per treballar en un projecte de tecnificació de jugadors xinesos.